Jo viuria només dins la lectura. I per què visc també dins l'escriptura? Perquè la lectura em provoca escriguera, la lectura em fa escriguera. Escriguera no d'allò que llegesc, sinó ganes d'escriure. Veig una persona que conta unes coses i que m'entusiasmen, i que m'enamoren, i que me fan vibrar, i jo dic, jo també podria contar coses que enamorin, que facin vibrar, que irradiïn sentit. Sempre que puc escric a mà, és a dir, perquè m'agrada corregir a mà i no tatxar la paraula, sinó que se pugui veure allò que he corregit i la paraula nova damunt o la frase nova damunt, i llavors ho deixo reposar i llavors quan hi torn a corregir. De vegades d'aquella frase que he posat de nou salvo una paraula que hi havia a la frase anterior que havia escrit i que m'agrada més que l'altra que he posat. És dir, això, aquesta feina de xup-xup, de capacitents, d'una cuina lenta, que allò se vagi amarant, i també vagi desapareguent coses que s'han de dissoldre, s'han de tirar, s'han de deixar i han de desaparèixer. I llavors, després d'aquesta feina, ja hi ha la part d'ordinador, i també en aquesta part d'ordinador hi torna a haver una altra part de correcció,